Bé, vaig conèixer Ben Bon a través d'una web, si no recordo malament, era Tus Clases Particulares. Llavors volia trobar algun grup per ampliar les meves activitats i llavors vaig contactar amb la Núria, l'organitzadora de Ben Bon, i sí, a través de l'email em va contestar en seguida i li vaig dir, potser soc massa gran, i em va dir, no, aquí hi ha gent de totes les edats i pots venir quan vulguis i tal, i llavors ja a partir d'aquí vaig començar. Normalment sempre hi ha algú que té alguna idea i que diu, escolta, o ja li preguntem directament amb algú que sapiguem que toca un instrument, per exemple, com és el cas aquest de l'Héctor o el Lluc, que toca el piano i canta, i llavors s'organitza a dir, escolta, i per què d'aquí 2 setmanes no organitzem algun concert, i llavors o aquesta persona sola o bé un conjunt d'altres persones que formin un grup, llavors donen un concert i a part de nosaltres, els habituals de Ben Bon, també a vegades ve altra gent de fora i que acostuma a haver-hi molt bon ambient amb els concerts. El que més m'agrada és l'ambient que hi ha, perquè pràcticament tota la gent són gent molt maca, molt amable, no hi ha mai ningú que sobresurti, sinó que ens intentem ajudar els uns als altres, i quan fem anglès inclús ens corregim i ningú s'enfada, és un ambient molt maco i que arribes a fer fins i tot amistats. Jo suposo que en el futur, està clar, també aconseguirem gent que va apareixent i que moltes vegades diuen, sabeu que jo toco la guitarra o no sé què, com l'altre dia el Juan Miguel, que també, quan vam fer aquella reunió, resulta que el tio toca molt bé la guitarra i a més canta, i venc de molt, perquè en aquest cas quasi era un concert no organitzat, sinó que era una cosa espontània, pel que va dir, volia portar la guitarra, jo no em pensava que tingués aquest nivell, i ostres, vam passar-ho molt bé, amb aquella reunió.